Catalans, desperteu d'una vegada per totes i deixeu d'anar amb el lliri a la mà. El conflicte que estem vivint no és només amb l'estat espanyol. El conflicte que estem vivint és amb la gran majoria del poble espanyol. I dic això perquè el 70% del poble espanyol vota PP, PSOE, Ciutadans i Vox. Constitueixen el 70% dels escons al Congrés espanyol. Són partits polítics que voldrien veure desaparèixer Catalunya com a nació. Són partits polítics que s'han passat tota la seva història atacant les institucions catalanes, atacant la llengua catalana, atacant la cultura catalana i intentant-nos fer desaparèixer com a realitat nacional. Són partits polítics que tenen l'odi contra Catalunya i el poble espanyol els vota. Si volem realment guanyar aquest conflicte, si realment volem arribar a la independència, el primer que ens cal és conèixer l'origen d'aquest conflicte. I l'origen d'aquest conflicte és que el fet català desperta fòbia en el 70% de la població espanyola. Fins que no ens posem això al cap, anirem venuts, ens enredaran i sempre ens mantindran sota la bota. Per tant, desperteu d'una vegada i mireu quina és la crua realitat.